Les notes d'un xoques. Què passaria si pogueres escriure un missatge al cel? Què esteu cavilant? Doncs que un missatge al cel el podria llegir tot el món. Ho tenim clar! Que mires tan atent. Ai, mireu, no hi ha ni una estrella donant llum. Què passaria si no hi haguessin estrelles al cel? Doncs hem d'anar llum al cel, però ja. I què podríem pensar el cel en lloc de les estrelles? Sí, xiques, a treballar! Sí! Què passaria si fórem invisibles? Podíem viatjar gratis en avió! I un bitllet d'avió és molt car, però si som invisibles podem conèixer el Pol Nord sense pagar. Bitllet, per favor.